doncs anem als llibres. Molt bé. Avui dedicat als llibres. Als llibres, a l'aigua. A l'aigua, al fons especialitzat de l'aigua. D'acord? Llavors, no només he portat llibres, també he portat altres materials. Què dius ara? Molt bé. Molt bé, que ens ho demanen, eh? Ens ho diuen, escolta, no teniu CDs, DVDs... Exactament. Molt bé. Aleshores, hi ha una pista, hi ha un CD de música que hi he portat, que els teus companys han enregistrat, que si voleu, podem començar amb aquest sentint una mica l'aigua. Molt bé, aviam. Per entrar una mica amb el tema, eh? Exactament. Ostres. Això va molt bé ara, després de l'entrevista amb el Simprocatombe, eh? Relax, sí. Així ens posem una mica en ambient. És veritat, sí, entrem amb l'aigua. Molt bé. I què? Per on començaríem? Per on començaríem? A veure, jo he vingut a explicar que tenim una biblioteca aquí a Terrassa, que és la Biblioteca del Districte 3, que des de fa uns mesos té un fons especialitzat en cultura de l'aigua. Sí. Tu em preguntaràs, què és això de la cultura de l'aigua? Sí. Clar, jo podria haver arribat aquí amb una ampolla plena d'aigua. Sí, és veritat. Amb una peixera, amb un peix a dins. També és veritat. O directament haguessis pogut posar-te una piscina aquí i jo tirar-m'hi a dins, no? Home, mira, seria... Sí, això dona audiència, també. I tot seria cultura de l'aigua. O sigui, hem d'entendre l'aigua com una part molt important de la nostra vida. De fet, jo no em puc imaginar començar el dia sense aigua. De fet, una de les primeres coses que fem és anar al lavabo, no? Al matí i obrir l'aigua, obrir l'aixeta. No moltes persones ho poden fer, no tothom. Hi ha països del món on això no es pot fer perquè és inviable. Aleshores, on vull anar a parar? A la importància de l'aigua. O sigui, l'aigua com a bé fonamental per la humanitat és indispensable. Nosaltres, en aquest fons especialitzat que tenim a la Biblioteca del Districte 3, recollim tot tipus de documents relacionats amb l'aigua. Amb l'aigua com a font de vida, però també amb l'aigua i els components que formen l'aigua, és a dir, amb els diferents estats de l'aigua, estat líquid, estat gasós, d'acord? Després tenim contes de l'aigua que parlen sobre l'aigua, materials que poden utilitzar nens i nenes a les escoles, que ens poden demanar. Tot això està dins d'aquest fons especialitzat, exacte. Caram. Jo, si vols, també t'explico que s'ha pogut aconseguir gràcies a un conveni que tenim l'Ajuntament amb Fundació Mina, que és importantíssim, perquè si no fos per ells, que ens han apadrinat d'alguna manera, seria impossible sostenir-ho, perquè, clar, els llibres i els materials costen diners i es necessita capital per poder aconseguir un fons bo. I estem treballant, insisteixo, això és un conveni de 3 anys. Aquest conveni es va signar a finals de l'any passat, per tant, 2012, 13 i 14 hi haurà conveni amb Fundació Mina per implementar, completar aquest fons. Es va ampliant anualment, es van fent cerques a través de catàlegs especialitzats, a través de llibreries també de fons especialitzat i es va creant tot aquest fons nou. Doncs ara estigueu atents, perquè preneu nota de les propostes que ens farà l'Elisabet, que aquí en veig un munt, eh? Sí. A veure si ens dona temps a totes. Comencem amb DVDs, per exemple, aquest d'aquí, Océanos. Això és una pel·lícula excepcional. Va estar molt de temps en cartellera. És un documental sobre els oceans, els nostres oceans a l'actualitat, sobre el que hi ha i sobre el que pot desaparèixer. També tenim llibres a propòsit i en relació amb el canvi climàtic, molt important. Penseu que el canvi climàtic afecta a tothom, éssers vius en general, a tots. Hi ha espècies en perill d'extinció que perillen per culpa del canvi climàtic. Això ho explica una miqueta en aquest DVD que us estic ensenyant aquí mateix. És un documental per totes les edats, d'acord? Què més? Un altre, en relació amb aquest, Planeta Aigua. Vindria a ser una mica el mateix, però enfocat des del punt de vista, diguéssim, més comercial, si vols. Seria no tant documental, sinó més específic, una mica més pujat de continguts, diguéssim, per un públic més especialista en el tema, però en la mateixa relació, en la sostenibilitat, en la prevenció i protecció de l'aigua que ens envolta en el nostre planeta, que és molt important. 3/4 parts del nostre planeta és aigua. Per tant, l'hem de cuidar. Molt necessària. Molt necessària per viure. Bé. Què més? Important, també. Mireu, us he portat... Haurem d'anar ràpid perquè tenim moltíssimes. Llàstima, però bueno, jo em vaig de presseta, tot el que puc. No, però no passa res. Aquest ja fa temps que va sortir, és el llibre de la Mina Pública d'Aigües a Terrassa.
el llibre de l'empresa, història de l'empresa de la mina. Si necessiteu fer algun dia alguna escola que vingui a la biblioteca i ens demana informació sobre la mina, nosaltres tenim molts llibres que ells mateixos ens van passant a mesura que editen. Tenim aquest, tenim un que parla de, ara us l'ensenyo, de les torres de l'aigua, aquest d'aquí. Mirem, si m'ajudes millor. Sí, i tant. Totes les torres d'aigua que hi havia a la ciutat de Terrassa, que eren imprescindibles per manteniment, perquè tota la gent tingués aigua a casa seva. Encara existeixen moltes d'elles, altres no, s'han enderrocat. Aquest és un recull de totes les torres que hi havia. N'hi ha algunes que encara aguanten, sí? Exacte, a Terrassa. Un altre llibre en relació amb aquest, també editat, que pots treure ja. Sí? Sí, gràcies. Els serveis d'aigua a Terrassa, safareigs, antics safareigs, dipòsits. Tot el que conté aigua està recollit en aquest llibre, aquí a Terrassa, a nivell local. D'acord? Després tenim llibres, ja pots treure'l també, en relació amb... Ja faig el que em manes, eh? Sí, sí. Home, Tomàs Molina. Tomàs Molina. L'hem tingut aquí, el som aquí. Sí? Perfecte. Ell és un dels meteoròlegs més famosos del nostre país, gairebé tothom el coneix. Té un munt de llibres, n'he portat un d'ells, n'hi ha més, eh? És un tastet només. Hi ha molts climatòlegs, gent que es dedica a la meteorologia, molt vinculada amb aquest tema, amb la cura de l'aigua, el manteniment correcte que se'n fa de l'aigua. He portat un llibre perquè tingueu en compte que també en tenim. Si algú el vol consultar, el podrà trobar a la nostra biblioteca. Molt bé. En relació amb aquesta conscienciació de que tothom ha d'aprendre a reciclar des que és petit, des de les escoles. Això es fa molt, eh? Ens venen moltes escoles demanant llibres sobre aquest tema, sobre l'ecologia, reciclatge, tractament i cura del medi ambient, d'alguna manera. D'acord? Vinga, un altre. El nostre fons especialitzat també té llibres molt més específics. Us n'he portat un que es diu Los paisajes del agua de la cuenca de l'Ebro, perquè l'Ebre és un riu importantíssim a nivell espanyol i català també. Penseu que tots els llibres que tinguin en relació a un riu, si és possible, el tindrem també en aquest fons especialitzat. D'acord? Tot és perquè ho tingueu en compte. Amb els nens també hi pensem. Tenim llibres, contes infantils, hi havia una vegada una gota de pluja, és molt recomanable per nens que comencen a llegir, i no entenen d'on surt l'aigua, per què plou, surt dels núvols, d'acord, però per què es produeix el fenomen de la pluja. L'explicació, diguéssim, científica, però més amena. Seria adequada a aquestes edats, nens petitons. L'aigua, què és l'aigua, de quins components està formada, H2O, tothom diu H2O, no? H2O, ens ensenyaven quan fèiem química a les escoles, doncs aquí t'ho explica. Si volem en podem obrir un, eh? Jo no ho faig, però tu mateix. És que, clar, jo tinc un munt de propostes aquí de llibres que... Després, en relació amb les teràpies, la cura de l'aigua. L'aigua permet curar moltes malalties, persones que tenen problemes i no ho sé, amb les cames, per exemple, o amb els braços que els hi pesen. Les teràpies, hidroteràpia. També tenim llibres en relació amb aquest tema. El poder curativo de l'aigua. És aquest llibre que us presento aquí. Sembla sorprenent, amb la de propostes que ens portes avui i les que quedaran, perquè és que n'hi ha moltíssimes, com dona de si l'aigua. Exactament. I lo necessària que és. És inacabable. No us he portat cap novel·la, que també en tinc moltes, perquè desapareixen. Home, és que haguessis hagut de venir amb un tràiler ja, perquè és que Déu-n'hi-do. De fet, ja he vingut molt carregada, però bueno, agraeixo moltíssim, Elisabet, que m'hagis deixat ensenyar això. I finalment, mira, l'últim, sisplau, deixa'm-ho dir perquè m'ho han dit. Biblioteca del Districte 3, diguem-ho bé. Sí, està... A veure, justament estem al costat del torrent de Vallparadís. Sí, és fàcil de veure i de trobar i d'anar-hi. És al carrer Germà Joaquim, número 66. La tenim aquí a la vora, a més d'aquí la tenim. Aquí mateix, al Districte 3. Us faig l'última proposta, per no allargar-me més. És un llibre que acaba de sortir, és superrecent, no tinc el llibre, només tinc informació que m'han passat els companys de la Central, perquè, per comentar-vos que aquest divendres, dia 20 d'abril, a la Central, el Jaume Valls presentarà aquest llibre que es diu La riuada de 1962, la catàstrofe que sacsejà la Terrassa invertebrada del franquisme. Aquest divendres 20 d'abril a les 7 de la tarda es farà la presentació oficial d'aquest llibre i totes les persones que van viure la riuada en directe o n'han sentit a parlar hi podran assistir i fer-li les preguntes pertinents a l'autor.
Molt bé, vindrà. perquè hi ha moltes anècdotes, malauradament, sobre Exactament. aquest fet de les arribades del 62. Exacte. Elisabet, moltíssimes gràcies. T'agraeixo moltíssim aquest carregament de llibres, que el trobareu aquests i molts més a la Biblioteca del Districte 3. Que vagi molt bé. Moltes Fem una gràcies. pausa, de seguida tornem. Fins ara.